Urnes d'arxiu. La Copa Nadal de Natació, 1930-1935. La Copa Nadal és una competició que es disputa a Barcelona cada 25 de desembre. Consisteix a travessar nedant 200 metres d'aigües obertes al port de Barcelona, amb sortida enfront del Portal de la Pau. La competició va néixer el 1907, el que la converteix en la prova esportiva més antiga de Barcelona i una de les més velles d'Europa. El guanyador de la primera edició va ser Edward Poshek. La prova s'ha realitzat sense interrupció, amb les excepcions dels anys 1937 i 1938, que no es van poder celebrar a causa de la guerra. El 1928, les dones hi van participar per primera vegada. Berti Claret i Josep Brangolí van retratar les guanyadores Josefina Torrents i Carme Soriano. La primera va imposar-se a l'edició de 1930 i la segona va dominar en les 6 següents, de 1931 a 1939. Com que la prova se celebra a l'hivern, en diferents ocasions s'ha realitzat sota la pluja i fins i tot sota la neu. És habitual veure molts nedadors participar en motius nadalencs. La prova, organitzada pel Club Natació Barcelona, és popular i està oberta a persones de totes les edats, que competeixen en diferents categories. Les persones amb discapacitat també poden inscriure's. A Arxius en línia us podeu capbussar en els reportatges fotogràfics realitzats per Josep Brangolí al seu fons personal, a NSU 42. Us en deixem aquí una petita mostra.